La Unió Esportiva Alzira ha guanyat en casa per 1-0 en l'encontre disputat aquest cap de setmana al Lluís Sunyer Picó. L'Alzira venia de guanyar el seu últim partit mentre que els visitants pergueren el seu. En la primera part del partit, cap dels dos equips va marcar gol i anaren al descans amb un 0-0. En la segona part, l'Alzira va llevar l'empat a 0 en el marcador amb un gol de Faus en el minut 77. Així, el marcador 2-0 finalitzava l'encontre. L'Alzira suma 3 punts i ocupa la 9ª posició amb 32 punts, mentre que el conjunt dirigit per Abel Buades se situa en el lloc 15 amb 22 punts. En una acció de Valleparà se decideix el partit quan, per a mi, jo crec que els porters, jo crec que n'hi han parat avui. Jo crec que hauria sigut just haver sigut un empat, però bueno, això és futbol, sabem que se guanya Valleparà, que no sé si al final ve matar Faus o no, o entrar directe. I bueno, i això, partit, pues bueno, per mi, nosaltres sobretot no hem estat bé, perquè nosaltres intentem tindre un poc més el valor i això. Jo crec que els xavals han vist el camp que no estava molt bé, entonces els ha donat por perquè són un equip pues, molt jove. Però bueno, ja te dic, me'n vaig un poc trist perquè jo el que els dic als meus jugadors que intenten divertir-se i pense que avui no s'han divertit en ningú moment. Ha sigut un partit en el que és un equip amb molta talla, amb molta envergadura. Ens doblaven, jo crec, en altura pràcticament la majoria dels jugadors, però jo crec que totes les ocasions han sigut nostres, només es començarem, hem tingut una molt clara d'Aron, que l'ha manat a Chuso i Antilla que no ha encertat ahir a clavar-la, després ve una altra de Jaime, una altra que s'ha passejat, una que era caigut a Loza dins de l'àrea, i ells pràcticament jo crec que no han tingut cap ocasió, totes les ocasions han sigut nostres, però sí que és cert que hi ha fases de partit que està travat, nosaltres hem desesperat un poc en l'arbitratge i no tenim que caure ahir, i això ha fet que no estiguem tots els fins que tenien que estar, però jo crec que hem sigut els protagonistes del partit, els que hem tingut més ocasions i els que al final hem marcat. La següent jornada l'equip alzirenc jugarà contra el Jove Espanyol i l'Acero s'enfrontarà al Paiporta. Els dos equips jugaran fora de casa.